El Lleida Esportiu consolida la seva plaça de play-off després de la victòria per un gol a 0 davant de l'Olot i aprofitant l'ensopegada d'alguns rivals directes. Un d'ells, l'Hèrcules, pròxim rival a la Lliga, que va caure per 3-1 al camp del líder, el Villarreal B. Qui s'hi va guanyar va ser el Cornellà, que es va desfer per la mínima del Sabadell, i l'Alcoià, que va superar el Llevant B i que ara ocupa la cinquena plaça de la taula, 3 punts dels blaus. Cal també destacar el triomf del renovat Barça B davant del filial de l'Espanyol, que li serveix per abandonar els últims llocs de la classificació. La victòria, però, més important és la del Lleida, que encadena ja 12 partits invicte. Imanol Idiáquez ha donat 2 dies de festa a la plantilla, que tornarà dimecres als entrenaments per a començar a preparar el partit contra l'Hèrcules. El Lleida Esportiu va sumar 3 punts al camp d'esports davant un Olot lluitador i amb esperança de guanyar fora de casa. El 2-0 deixa l'equip una setmana més en zona de play-off. La primera ocasió del partit va ser del visitant Sergio Ortiz, amb un xut molt desviat. Tot i la superioritat de la primera part, els idiàquez no van trobar la manera de marcar en un partit força exigent. La pressió ofensiva dels blaus li va fer veure la primera groga a Julen Colinas amb aquesta jugada on l'afició reclamava penal. A ver, yo estaba muy lejos, es verdad que no se puede apreciar, pero tenía una pinta de penalti clamoroso, ¿no? Bueno, la verdad es que no nos ha hecho daño porque hemos sido capaces de ganar, pero sí que sí, desde donde estaba yo me ha parecido clarísimo. A la represa, el Lleida va tornar a tenir el gol a la base amb l'ocasió més clara. Urco Arroyo va estavellar la pilota al pal de la porteria. Instants més tard, Diego Suárez encetava el marcador amb aquesta canonada al fons de la xarxa. Els de la Garrotxa van tenir capacitat de reacció i Sergio Ortiz ho tornava a intentar des de la frontal, però la mà de Crespo va evitar l'empat. El conjunt local va seguir aguantant el marcador i l'1-0 ja semblava definitiu. Però a l'últim minut, Julen Colinas va firmar el 2-0 amb aquesta assistència de Vega que tancava una victòria molt important. Llevamos muchas semanas compitiendo así de bien y hoy además creo que hemos juntado juego mejorando semanas anteriores, hemos apretado prácticamente parecido y otra vez hemos, en el balance de ocasiones a favor, ocasiones en contra, hemos sido muy superiores, bueno, muy contento y un paso más hacia adelante. 3 punts que mantenen els del Segrià a la zona alta i en posició de play-off. El proper cap de setmana, el Lleida visitarà l'Hèrcules en un partit que es preveu força igualat.